Més d'1 milió de persones són membres d'alguna cooperativa a Catalunya. Les cooperatives són empreses en creixement que aposten per la innovació i la millora constant i operen a tots els sectors d'activitat imaginables, des dels transports a les energies renovables, l'atenció a les persones, la cultura o la indústria, entre d'altres. Qualsevol activitat empresarial hi té cabuda, ja que són empreses orientades a donar resposta de forma col·lectiva a qualsevol necessitat. Optar per la fórmula cooperativa és apostar per un model empresarial d'èxit i eficaç. Les cooperatives estan basades en principis democràtics i prioritzen la participació de les persones membres, generen estabilitat i seguretat a llarg termini i es mantenen arrelades al territori. A Catalunya, gairebé 5.000 cooperatives enforteixen l'economia des d'una visió col·laborativa, compartida i equitativa. La Declaració de l'Any Internacional de les Cooperatives la reconeix com el model empresarial líder de la sostenibilitat econòmica, social i ambiental, el preferit de les persones.